La 24a edició del circuit de carreres populars de la Diputació de València s'ha iniciat passat diumenge a l'Horta Sud amb la 10K Ciutat de Torrent i es prolongarà fins al dissabte 14 d'octubre, data en què es correrà la primera 10K Vall de Segó al Camp de Morvedre. La competició impulsada per l'Àrea Provincial d'Esports consta d'un total de 13 proves, entre elles dues 15K i una mitjana marató. La 8a carrera 10K Ciutat de Torrent d'ahir, diumenge 14 de maig de 2023, va transcorrer per un circuit urbà amb una distància de 10.000 metres amb eixida i meta en Parc Central Ciutat de l'Esport. El guanyador de la prova en categoria masculina, Juan Jimeno, feia una valoració de la jornada viscuda. Pues la veritat que les sensacions han sigut molt bones. Hem fet una setmana normal d'entrenaments i veníem en plena forma de lluitar. S'ha notat. Jo que el fan ja t'avís i dic, bueno, este avui està que se n'és, eh? Sí, la veritat que m'ha trobat molt bé ja des d'un principi i poquet a poquet, com va anar transcurrint la cursa, ha anat apretant poquet a poquet a més i ja, hòstia, que m'ha pogut quedar. La guanyadora en la categoria femenina, Nazaret Asensio, destaca la dificultat del circuit que s'ha realitzat en aquest inici de les carreres populars. O sea, el año pasado empecé el circuito de diputación y ahora es de final y esta, como era la primera, no podía correr. Y este año pues hemos empezado por aquí, la verdad es que es dura, ¿eh? Molts dels participants en la 8a carrera 10K Ciutat de Torrent han destacat la bona climatologia de la jornada, però també la duresa de la prova i la satisfacció d'haver participat. A ver si es la compañera que ha ganado el circuito el año pasado, pero yo sinceramente me encontraba un poco ahogada porque estoy con poco entrene, pero digo contenta de empezar e intentar hacer resultados. Pues la carrera ha ido súper bien, he ido de menos a más, aguantando al principio porque al principio la carrera es un poquito dura y nada, luego he ido pues eso, adelantando gente y al final pues nada, he entrado en cuarta posición, que también está bien. Muy bien, es onduladita, pero está muy bien, es exigente, fenomenal. Ha ido muy bien, mucho calor, pero bueno, no me esperaba la cuesta del final, pero aún así muy bien, la primera vez que corro en Torrent y no será la última. Y nada, pero bien, el ambiente muy bueno como siempre aquí en Torrent, que yo soy de aquí, y nada, un día espectacular. Hasta la próxima. El circuit provincial de running viatjarà el dissabte 20 de maig amb la 20a edició de la 15K Vila de Massamagrell. Al juny hi ha programades dues proves i una de les clàssiques de la competició, la 54a volta a peu de Sedaví, prevista per al dissabte 24. El mes de juliol s'iniciarà amb la 20a edició de la 10K de Godella, dissabte dia 1 de juliol, i finalitzarà el dissabte 29 amb una altra de les clàssiques, la volta a peu de l'Eliana al Camp del Turià.